Avui som aquí en aquest primer acte de districte per presentar Millor Barcelona, que, com sabeu, té la dimensió local, fonamentalment, però també té un missatge nacional a enviar. I és que nosaltres som els de Reagrupament i Solidaritat, els de la Declaració Unilateral d'Independència. I direu, això ja ho hem escoltat moltes vegades. I és cert, i malauradament encara ho haurem d'escoltar moltes vegades més, perquè la independència de moment no hi és. I el que és sorprenent és que avui, ja fa uns quants anys que van començar les grans mobilitzacions, podeu posar la data ja on vulgueu, la podem posar el 2006 amb aquella primera gran mobilització per dir no a l'Estatut retallat, o el 2010, quan va haver-hi la mobilització davant de la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, o el 2011, la primera gran mobilització de l'ANC. En definitiva, ja fa 5-6 anys que fem aquestes grans mobilitzacions i sabeu què ens passa als independentistes? Sabeu quin greu problema tenim els independentistes com a moviment? Que encara no sabem l'estratègia per aconseguir la independència de l'actual classe política. Algú sap com pensen fer la independència l'actual majoria parlamentària? I aquest és el problema que hi ha avui al nostre país, que no hi ha una estratègia clara, definida, diàfana, compartida, que puguem socialitzar, que puguem explicar, sobre la qual puguem construir el moviment independentista per assolir l'objectiu. No el desig de la independència, sinó l'objectiu de la independència. I la nostra estratègia és clara, és diàfana i fa molts anys que l'estem dient. La via unilateral. Perquè no pot haver-hi una via pactada. Hauria estat bonic, oi? Una via pactada cap a la independència, de bon rotllo, agafadets de la mà, amb aquella lògica de és que a Espanya li convé la nostra independència, com hem escoltat d'alguns polítics. És que a Espanya ja li va bé que Catalunya sigui independent. Per tant, els acabarem convencent de la necessitat que ens deixin ser graciosament independents. I ja hem vist que a Espanya no són tan benells, ni són tan idiotes. Cometen molts errors i són destralers, però no són tan beneits ni són tan estúpids. I què fa l'estat espanyol? Utilitzar els seus tribunals, Tribunal Constitucional, els seus governs, els seus organismes institucionals, per què? Per boicotejar, per dificultar, per fer tot el possible en contra de la independència. I així han tombat la darrera llei de consultes, aquella que ens deien, per cert, que s'havia fet de tal manera, de forma tan enginyosament i tan miraculosament bona, que seria impossible que la tombessin. De tan ben feta que estava, doncs l'han tombat com ho continuaran tombant. I encara és més sorprenent que hi hagi un Consell de Garanties Estatutàries proposat la seva majoria per Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya, que sigui el que tombi les propostes, perquè només eren això, les propostes d'estructures d'estat que es fan des del Parlament de Catalunya. És que ja no li donem feina ni al Tribunal Constitucional. Ja coartem des d'aquí allò mateix que es diu que es vol fer, i ho coarten aquells nomenats per aquells que diuen que ho vol fer. Bé, si algú entén alguna cosa, que l'expliqui, perquè al final aquest país entrarà en una fase esquizofrènica. Som aquí, per tant, per dir un missatge clar, un missatge diàfan. La via unilateral és l'única via possible, ningú ens vindrà a fer la feina de la independència, l'haurem de fer els catalans, i hem de començar a actuar amb sentit d'estat, sense manies, sense complexes. Hi ha un Consell de Seguretat de Nacions Unides que no l'ha anomenat Catalunya, on hi ha Anglaterra, on hi ha França, on hi ha els Estats Units, on hi ha la Xina, on hi ha Rússia. Hauria d'haver-hi, a hores d'ara ja, missions diplomàtiques serioses, formals, on s'estigués pactant amb aquestes nacions quin és l'intercanvi econòmic, comercial, d'interessos entre el futur estat català i aquests estats del Consell de Seguretat de Nacions Unides. Hauríem d'estar jugant la lliga dels grans, hauríem d'estar jugant la lliga a la que juga Espanya, la lliga a la que està jugant Estats Units, Anglaterra, França, negociant, intercanviant opinions, interessos econòmics i comercials. Què és el que va fer Escòcia previ al seu referèndum d'independència? Allà el poble va decidir que de moment no volien ser un estat independent, però tot això ja estava preparat. Aquí al nostre país, on el poble vol un estat independent, i així ho indiquen totes les enquestes, on hi ha una majoria social clara, la feina de pensar com a estat, d'actuar com a estat amb una estratègia clara, diàfana, nítida a favor de la independència, encara resta per fer. I és això el que us proposem la gent de Solidaritat i Reagrupament. Redreçar amb una estratègia clara l'independentisme, tornar a posar els punts sobre les is i, no tingueu cap dubte que el dia que l'actual majoria política en el Parlament
tingui por de perdre cadires, de perdre vots per no fer la independència ja, llavors potser, i només potser la fan. Però mentre no tinguin aquesta por, mentre puguin anar tirant-se els plats els uns contra els altres, uns dient que tu faràs tripartits i l'altre dient que tu ets massa corrupte, mentre aquest sigui el joc, i per tant la competició no és a veure qui és més independentista, sinó qui se sospita que farà més tripartits versus qui se sospita que és més corrupte, mentre estiguem en aquesta dinàmica, la independència no arribarà. Només quan tinguin veritable por, que o es posen les piles o se'ls acaba el joc de les cadires, llavors potser i només potser la faran. Per tant, reflexionem sobre aquesta qüestió i pensem en la necessitat d'enfortir aquest projecte clar que us proposem la bona gent de Reagrupament i Solidaritat. Moltes gràcies.